Aquest dilluns 27 de setembre arrenquem temporada aquí, a Ràdio Ciutat de Tarragona. Cada matí, tota la informació, tota l'actualitat i tots els protagonistes de la ciutat passaran pels nostres estudis, en format de notícies, d'entrevista o de tertúlia. Arrenca aquest dilluns 27 de setembre el programa Bon Dia Tarragona, aquí, a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona.